què és això? Allò, ara es compra aquí, ara es compra allà. Josep! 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 Què passa? Que ho has vist que diu el de Josep? No, què penses que tinc? Jo, amb tota la feinada que tinc, amb tot això dels gegants, amb tot això de la festa major... Vols parar de rondonar? Què diu el Josep? Mira què diu. Diu que avui vindrà a Manresa el famosíssim historiador arqueòleg Maurici Johnson. Però si això no és pas cap novetat, tothom sap que Maurici Johnson és de Manresa, que aquesta és la seva ciutat. Sí, però mira què diu aquí. Diu que vindrà aquí, a la plaça, aquest vespre, per presentar un descobriment que acaba de fer. Això ja és una altra cosa. I com s'ho durà a fer? Com ho durà a fer? Quin descobriment deu ser? No ho sé. Ara, que si tu et penses que el Maurici Johnson vindrà aquí a la plaça, amb el despistat que és, segur que està donant voltes per aquí al voltant. Que no veus que sempre es perd per tot arreu, que és un desastre i un carallot. Però tu has vist quanta gent que hi ha? Segur que molta gent també ha llegit el de Josep, I per això són aquí? Oi que sí? Ho veus? Sí. I si el cridessin? Potser, com que fa tants anys que no ve a Manresa, igual va donant voltes i no l'acaba de trobar. Sí, el podríem cridar. Sí, millor que el cridem, va. Sí, ens ajudeu? Va. Maurici Johnson! Maurici Johnson! Maurici Johnson! Maurici Johnson! Tu el veus en algun lloc? Maurici Johnson! Va, dona, que no us pagaràs. Va, dona, que encara no t'encaràs, home. Aguanta la patineta. Perdona, és que tenia tantes ganes de conèixer la persona. Sí. Però com és, Jocs, que has vingut amb patinet, home. No, saps què passa? És que m'han dit que per entrar a la plaça et fan una foto multa amb menys que canta un gall. Sí que és veritat. I he tingut que deixar el cavall aparcat al carrer sobre la roca. Paga el pou de la gallina. Sí, allà van un ocell que li pou i li forat. Ja li has deixat menjar? Bueno, ja el pou. No, però hi ha aigua. Escolta, i quin és aquest descobriment tan important que ens has d'explicar? A veure... Un moment. Un moment que agafo aire que he creuat la plaça en patinet. Hi ha molta gent, Sí, molta. És que tothom està esperant que ens diguis a veure quin és aquest descobriment. A veure, ja fa temps que volto pel món, que si perseguint arques perdudes, que si perseguint Sant Grials i que si buscant calaveres de cristall. I m'he donat compte que el descobriment més important és aquí, a Manresa. Sí? Mira, ja fa temps que volia tornar a la meva ciutat per tal d'anar a visitar el Museu Comarcal. Està molt bé. I l'altre dia, voltant per allà, em vaig quedar fixat en un quadre on hi havia representat el transport i el trasllat del que serien els cossos sants. I allà vaig veure que hi havia tota la imatgeria de la ciutat. Els gegants, els nans, l'àliga, el drac, la víbria, els cavallets de Sant Jordi... Tots! Inclús la gàrgola hi havia. Però en faltava un. Sí? Sí, un de molt, però que molt important. I la meva intuïció m'ha dit que aquesta nit apareixeria aquí a la plaça. Aquí? Sí. I com s'ho farà? No ho sé, jo dic que la meva intuïció m'ha dit, no que sigui adiví o que faci miracles, jo, Ara, això sí, la meva intuïció no falla mai. Però, i quina és aquesta figura tan important que falta, a veure? És
la més gran, la més majestuosa i ferotge, i que a més és el rei del seu terreny. Alcalde! No, home, no, animal, que no és tan animal, home. Jo diria que és un lleó. Ara que ho dius, Sí. ara que ho dius, recordo haver llegit que aquí a Manresa hi havia hagut un lleó fa molt i molt i molt i molt i molt temps. Veus? Sí, que és veritat, sí. Escolta, com tu faràs per fer-lo retornar del passat? Aquest lleó? Com no ho fas esperar la màgia? Màgia. Tens raó. Precisament conec un mag d'aquí a la ciutat que podria ser que estigués per aquí. Com es deia? El David Copperfield. No, home, no, animal, que no és pas dels Condals, que és de Manresa. El McLaren, que ve molt sovint. No, el McLaren tampoc. Ja està, el màgic Andreu. No, no, que aquest es jubila. El mag Caro. Caro. Sí, el Mac Caro. Sí. Jo crec que si el cridem, potser apareix i tot. Doncs sí, provem-ho. O sigui que potser és aquí. Va, Si ens ajudeu a cridar-lo. Va, tots. Pensa de plaça! No us sento. No, però hi ha la fotomulta que la Guàrdia Urbana està a la Catrina, la que salta la Guàrdia Urbana, Podria estar allà baix, també. Hi ha hagut de deixar el cotxe allà baix. No, que aquell cotxe serà que és la protecció civil, que sempre paga quan vol. No sé. Que porta sirenes. Vaja. No ho crec, vosaltres tornem a cridar igual. Això tornem a cridar. I si mireu si el teniu al costat? Hola. No? No? No, és un tio així guapot. Sí. Un tio així guapot. Va tenir el conills Sí. d'un barret de Cooper. Espera. Caro! Jo sé fer màgia, però en privat. Allò, petit comitè. No. Oh, tiren a Ramon. Fantàstic, Mira, és que ens hauries de fer... És que sí, he sentit que em cridava. Sí, t'ha costat venir, t'ha costat. Sap greu, és que el viatge express costa una mica d'hora. Déu-n'hi-do. Escolta, ens hauries de fer un petit favor. Digues. Hauries de fer aparèixer aquí i ara mateix el lleó de la ciutat. El lleó, i tant, home. I tant. El lleó i moltes coses més.
creadors i portadors d'aquesta nova figura de la imatgeria.